Què és la salut? Segons la OMS, la salut és un estat de complet benestar físic, mental i social, i no únicament l'absència d'afeccions o malalties. Per tant, és un difícil engranatge de tres factors que interactuen entre ells. Si, per exemple, un d'ells falla, això fa que tinguem mala salut. Inclús en els països més desenvolupats, l'esperança de vida dels pobres és bastant més curta que la de les persones riques. Aquest fet injust ha donat a conèixer el que anomenem els determinants de la salut o fets provats. Els estils de vida de les persones i les condicions en què viuen i treballen exerceixen un gran impacte sobre la seva salut. Hi ha 10 fets provats, que són els que conjuntament amb les condicions socials i econòmiques exerceixen una influència sobre la salut de la població en general. Ja que fan que les persones s'emmalalteixin i precisin atenció sanitària. Què podem fer per disminuir les desigualtats en salut? Doncs, informar, conversar i actuar. Com passem a l'acció? Mitjançant el que es coneix com a model d'actius en salut, on potenciem l'acció comunitària en col·laboració en xarxa, amb atenció primària, salut pública, serveis socials, ajuntament, educació, entitats, farmàcies, associacions, residències, i enfortim les capacitats individuals i col·lectives de la nostra població. D'aquesta manera passarem del mapa d'actius a treballar realment en comunitat. I ara portem a la pràctica intervencions comunitàries que disminueixin les desigualtats en salut. Som-hi, doncs. Projecte Com Nova, Vilanova del Camí.